Hola a tots, sóc el Xe Mascaravioto i aquest vídeo és per recordar-vos que dissabte 31 d'octubre us esperem al Cercatasques del Tocats de Lletra de Manresa. Tot i que enguany segurament serà una edició una mica diferent o una mica especial per culpa de la situació que estem vivint, estic convençut que també serà una oportunitat per celebrar de la manera que sigui la poesia, la literatura i de compartir una vetllada poètica que valdrà molt la pena. Nosaltres venim amb moltes ganes de recitar i per començar a escalfar motors us llegiré un parell de poemes. El primer que us vull llegir està inclòs dins el meu recull Renills de cabell negre i es titula Kuzma. Kuzma el trau per on escupa el cos tota la set, tota la fam, una clivella mutilant-me aquest plaer com una fam, com una set tan llarga i densa, clivellant-me cada anhel, apuntalant-me aquest desig si pesa massa. Cus-me aquest vell trau a cops de fe, a cops de cos santificat, a cops de Crist sacrificat. La ferida és una deu per on s'escup tota la fam d'aquest cos meu, aquesta fam com un pecat cosida a punts expiatoris d'oració, com el pecat de tenir nom, de tenir sang, com el pecat de tenir fam o de ser jo. Cus-me el trau per on escupa el cos tota la set, tota la fam. Cus-me a mi, que sóc la fam, que sóc la carn i sóc la pell esbatanada. Sóc el crim i sóc pecat, i cus la font si raja molt, i cus l'odor l'esbadellat que ha fet el llop, i cus el xiscle fracturat que neix al ventre del falciot, i cus-me el trau per on escup tota la set aquest meu cos, i cus-me a mi, que el trau sóc jo. I per acabar us llegiré un poema de moment inèdit, que es titula El teu i el meu no res, i que va encapçalat per una citació de la Sylvie Rodkovic que diu A quina distància el teu i el meu no res? I diu I vam deixar de veure'ns, perquè les pupil·les se'ns gastaven de mirar i van revoltar-se contra el jou intransigent del nervi òptic. I vam deixar d'entendre'ns, perquè ens parlàvem imprudents amb la llengua esmussada que descreia les coses. I vam deixar de sentir-nos, perquè la veu se'ns va igualir i a les orelles hi teníem la remor que fan tots els silencis quan comencen a sentir-se a si mateixos. I cadascú va carregar-se a les espatlles el seu jo, i cadascú va reulir-se el seu no-res particular i el va covar. I un dia, sota el ventre, hi vam notar els primers batecs. Era el terror immesurable que fan totes les coses quan s'adonen que existeixen. Ens veiem molt aviat.